cel renunciar a Santa Eulàlia, els martiris que patirà i perquè reafirmi la seva fe i les seves creences. A l'exèrcit romà. L'emperador Dacià, la forta fe que Santa Eulàlia encara tenia, la va fer llançar 3 vegades per una pendent dins un barril ple de claus i de vidres, donant nom a l'actual baixada de Santa Eulàlia del barri gòtic. L'àngel tornà a aparèixer a Santa Eulàlia per dir-li que no es podia escapar de la presó que l'emperador Dacià la tenia reclosa. Gràcies indicat el camí de l'Àngel, Santa Eulàlia es va poder escapar, però l'exèrcit de l'emperador Dacià la va tornar a capturar i condemnar a la crucifixió en aspa.
La crucifixió. L'últim martiri que va patir Santa Eulàlia va ser la crucifixió en aspa. Per propi desig de l'emperador va ser crucifixada nua, però del cel va caure una forta nevada que la va cobrir amb un mantó blanc. Santa Eulàlia va ser enterrada pels seus familiars.